Lluís patrocina la cuina de Casa Roque. Un dia més estem en tots vostès. Avui anem a fer uns pimientos del piquillo farcits de bacallà. Recepta fàcil, senzilleta i que després podem acoplar a tot el que vulguem. Mireu, ingredients: bacallà, pimientos del piquillo, una miqueta de ceba, una miqueta de all, pimentonet. I després, per a poder fer la salseta i acabar la receta, sal i pebre, opcional perquè el bacallà ja porta bastanta sal. Nata, vi blanquet i un poquet d'oli. Com ho veieu? Receta facileta, senzilleta, i ja veureu que és molt fàcil després de poder acoplar-la cada un com vulgui. Estem preparats? Anem a guisar. Anem a començar a preparar la receta. Primer que res, agarrarem una miqueta de el bacallà. Ja n'he ficat alguno que se vagi coent per adelantar, però el que anem a fer és llevar-li, m'ho han deixat així uno perquè veureu el que han fet. Li llevem la pell i al llevar-li la pell directament el ficarem a coure. Se podria coure tal qual en la pell, simplement després al desmigar-ho la llevaríem, però això cada uno ja a gusto del consumidor, com us agrade, d'una forma o de l'altra. Vale, que ahí no vol eixir la pell. Passa que estos que són així congelaets, pues no l'havíem deixat que estiguera ben descongelat i se mos ha quedat ahí la pell pegadeta. No passa res. Veus? Tal qual el que us han dit, ja n'han ficat alguno més ahí, a coure, sense sal. I això és un bacalao que ja porta aquest punter de sal. No m'ho passem, perquè si no, mos sortirà després el guiso massa salat. I ara anem a aplicar la verdureta. La verdureta, el que vos dia, per a tots els rellenos, n'hi ha que, hem explicat ja alguna receta més, té que ser el relleno, el tamany de la verdura, acorde a lo que anem a rellenar. Si després vull trobar en trossos més grans, més xicotets. En este cas vull trobar los xicotets. Fiquem així una miqueta d'oli per a poder fer la nostra verdureta. Interessa que estigui potxaeta, que no m'ho passem de temperatura, perquè si ja mos agarra color no anirà massa bé. En este cas, com farem la verdura? La verdura l'han dit xicoteta. En este cas, en brunoise. Llavors dic que quan acabarem tota la temporada de vídeos ens somiareu en estais. Per això va bé, perquè hi ha molta gent que han fet cursos de mi que després m'ho diuen. Pues mos recordem d'este tall de l'altre. Simplement és que mos acostumbrem a sentir aquestes paraules per quan anem a llegir una recepta de cuina d'un llibre que sabien el que mos estan dient. Perquè hi ha moltes vegades que quan feu una recepta de cuina no us ha passat mai que vos toque comprar-vos un llibre per saber què vos estan dient. Per això passa. Entonces, si ara ja sabeu diferents noms tècnics, pues intentarem que tot això no vos passe. Ahí tenim. Ara replegarem tota aquesta cebeta que mos ha caigut per fora. Tot això replegadet i ja fora. I ara el pimentonet. Una miqueta d'aigua. Li llevarem una miqueta de la part de detrás, la part de la punta, i anem a molt de compte. Així xerrant, estem dient que no volem fer-ho massa, llavors si se mos cou massa. Li ficarem tan apenes un poquet de sal per a que suï una miqueta la ceba i solta una miqueta l'aigua. D'eixa forma no se mos potxarà en vez de fregir-se. Però el que diem, molt de compte, perquè l'abadejo ja porta bastanta quantitat de sal. No m'ho passem. Anem a baixar-hi foc. Que se vagi fent molt poquet a poquet. El pimentonet, el que diem, el pimentonet, anem a partir-lo per la meitat. I ara ja, a l'hora de tallar-lo, anem a llevar-li bé les pepitetes. Mos serà molt més fàcil si a l'hora de tallar-lo el tallem per la part de dins, perquè així, veieu, el cuchillo treballa molt millor.
Si volguérem fer per l'altra part, mos costaria una miqueta més. Molt bé. Ahí lo mateix, el partim. I ara ja a trossets. Si mos ha quedat alguna semilleta no passa res. Si les podrem llevar totes millor, però si queda alguna, tranquils, que no passa res. Veu, el nostre badejo està ahí ja coent-se a tota castanya. I ara ja tallaet. Així anar xicotet. Però bé, diem, després en el relleno mos interessa que estigui tot ben xicotet. Ahí. Tenim ahí la nostra cebeta i ara li ficarem el pimentonet i després l'all. Un puntet més de foc per coure-ho poquet a poquet. I ahí, mireu, veu? És el que vos dia, si ho intentarem tallar per l'altre costat, mos costaria més, d'eixa forma quede planet. Per este costat, veu, no sempre mos quede com nosaltres volem. La part de la pell evitarà que ho puguem tallar tan fàcil, d'eixa forma és molt millor. Sempre, cuchillo ben afilat. Els dits, com si aniguérem a clavar les ungles a el pimentó. A veure. El nostre pimentonet en la cebeta. I ara li ficarem així un dent d'all. Perquè estiguem dient un refrán, un dent d'all. Ara sí ficarem el nostre allet, un xorre de vinet i deixarem que se cogui una miqueta. A veure, mireu, el nostre allet, laminaet, a trossets finets, laminetes finetes. És tot ahí laminaet. A veure, si algun tros i més grosset tampoc passa res, A veure que no se mos creme res. Com ho veu? Aquí és facileta i senzilleta. Fiquem així l'all. I ara anem a donar-li un poquet més de marxeta. Pues, mira, mentre se va acabant de coure tot això, no bon aneu que tornem en seguida. Així tenim la nostra verdureta, la ceba, el pimentonet, tallat, xicotet i una miqueta d'all. Xorre de vi per a desglaçar. Així tenim ja el nostre badejo. Que s'escape. Dic mosseg la badejo. Veus? Així un cocodrilo que me volguera mossegar. A part de broma. Així tenim ja el nostre badejo, que el tenim així ja. Vale? Apaguem ahí, apaguem així. Que el tenim ja cuitet. Ara directament, simplement, ahí podem fer una cosa, o podem desmigar-lo, o podem agarrar i en el cuchillo, ¿vale? Ahí trossejaet. Veu com està cuitet això? En un puntet ho tenim ja perfecte. Veus? Ahí tenim ahí tot ahí. A més això, les puntetes estes de badejo, jo per esta receta preferisco no gastar la part de llomello sencer, més les puntetes. O inclús si agarreu una badejo sencer, guardeu-vos la part del llomello per fer recetes una miqueta més elaborades i tots els retalls i totes les puntetes ho guardem per a poder fer l'altre. Doncs així tenim ja el nostre badejo. La badejo ja directament a la verdureta. I ara després un punter de nata. Ja us dic que un punter només. I en tot el que ens sobrarà, en això farem el relleno. Com ho veu? Mireu. Inclús ara, si volguérem, donar-li un puntet més. Si ens farà falta un puntet més de caldo, li tirarem un xorre de vi blanquet i després li podem tirar hasta una miqueta del caldo. No li han ficat res de sal. Un puntet tan apenes a la ceba al pimentonet, però la badejo ja està prou salaet, com que faré molt de compte. I així tal qual, ho diem, un xorret de vi blanquet. En el cas de que volguérem espessar un poquetet, li podríem ficar un puntet de farina, però en aquest cas ja no podrien menjar-ho celíacs. En aquest cas és apte per a celíacs i per a tot el món. Si a casa tenim alguna persona que no pot prendre lactosa, busquem nates sense lactosa. I entonces ja fem plats per a tota la família, per a que tots ho puguem menjar de forma perfecta. Llavors ara sí ja vos dia un puntet de nata, però només un poquet per a poder fer el relleno i anem a començar a rellenar. Un puntet de nata, un poquetet.
Hi ha moltes vegades que quan podem comprar algun tipus de pimientos del pequillo rellenos, pot ser que tinguen potser més quantitat de la part, pot fer-se tal qual com ho estem fent nosaltres, o pot fer-se també tipus una croqueta amb bechamels i de més. Cada uno com més vos agradi. Veus, ara s'ho deixem que se reduïsca un poquetet i anem a preparar ja el nostre relleno. Anem a despejar, això cap així, anem a fer puesto. I així tenim els nostres pimentonets. Veu? Així tenim pimentonets, més grans, més xicotets, cada un com vulguem. En aquest cas són així més xicotets. Podem fer més tipus tapeta. Cada uno com més vos agrade. Una miqueta, anem a llevar-nos bé les mans. Per a rellenar-ho podem agarrar directament o una manga pastelera, però pareu compte perquè si això està molt calent la manga pastelera se mos pot trencar. O directament podem agarrar, com farem nosaltres, una cullera i listo. Si veieu com se mos està quedant així, anem a deixar que s'evapore bé tota la part de la nata. Podríem fer, si volguéreu, agarrar este relleno i triturar-lo ben trituradet. Jo en este cas m'agrada més deixar-lo, que se note bé tot el que hi ha dins. I ara sí, anem a provar-ho de sal, perquè tant de dir que no anem a ficar-li sal perquè ja porta l'abadejo, a veure si se mos quede soso. Si mos quede soso, què passarà? Que després diran, el cuiner mos ho ha fet mal. Home, no. N'hi ha que provar-ho i ser puntet que toqui. Molt de compte que crema, La verdureta i ser puntet al dente, perfecte. Mireu, mentre s'acabe de reduir, mig segonet, no bon aneu, Mireu, ja tenim així la nostra verdureta preparada i tenim així els piquillos. En el cas de que ho anem a rellenar la cullera, sempre té que ser culleres acorde al pimentonet que anem a gastar. En este cas, veus, així més xicotets. Podeu ficar-lo així més xicotets, més granets, com vulgueu. Jo, per exemple, hi ha molta gent que en la punta li agrada ficar una miqueta de un palillo per a que no s'escape el relleno. Jo preferisco deixar-lo així perquè si s'escape no passa res perquè estarà en la cassoleta que ho ficarem en tot. Veus? En este cas, este se mos ha trencat? Doncs el deixem ahí. Per què sí que s'ha trencat no vaig a gastar-lo? Perquè ara va fer la salsa, vaig a ficar-hi també una miqueta de piquillos. Entonces, ja que ne tinc bastants, doncs anem a aprovechar que estan sencerets, perquè també hi ha que tindre en compte que la part visual és molt important. Esta és una receta que si volgueren podrien gastar ja per els dies de Nadal, per un dia de festa, o si no, per al dia a dia, no hi ha cap problema. Com més vos agrade, podem fer-ho de totes les formes. Doncs per això prepararem diversos piquillos i ficarem la nostra cassoleta. Mireu, anem a preparar ja la cassoleta. La cassoleta la tenim així. Doncs a esta cassoleta li ficarem els piquillos. 3... Anem a ficar en 5, va. Anem a ficar número impar. Que diuen la gent supersticiosa que sempre hi ha que ficar números impars. Les veles i demés, no mai número par. Si algú sap, conteu-nos-ho al correu electrònic, perquè jo sempre ho he sentit, però tampoc tinc clar per què és o no és això. Això aixina. I el que fa 5. I ara ja tornem a encendre el nostre foc i prepararem la salseta. A veure, així està. Així tenim el que fa 5. Així ja tanquem el nostre cercle. Anem a llevar les mans. I ara el que estava dient. Anem a preparar, anem a limpiar una miqueta, que se mos ha atacat tota la fusta. Tota la fusta no, tota la vitro. Mireu, així tenim ara. Antes havíem guardat una miqueta més de pimentonet per si a cas, quan fem el relleno, gastàvem molt, poder gastar-lo, però en aquest cas no el gastarem. N'hi ha prou en el que tenim aquí dins. Entonces, ara agarrarem diversos pimentonets dels que tenim aquí i els ficarem dins. Ficaré un parell més. I ara tot això, el que farem serà un xorret més de vi blanquet i una miqueta més de nata, i en això ho triturarem tot. En este cas anem a aprovechar
màquines de les que tenim i anem a gastar un robot, però si volguérem directament ho podem agarrar i triturar en el Turmix, però ja que tenim maquinària anem a aprovechar-la, que així també ens quedarà molt més finet. Eixe puntet, anem allà. Vale? Important, molt de compte, que no se mos creme res. Tot el que tenim així ja està tot cuit, com que simplement el que tenim que fer és reduir-ho i espessar una miqueta. Com que primer anem a donar-li una miqueta de foc i mentrestant anem a agarrar el nostre robot. Ja vos dic que aquells que no tingueu ningun tipus de robot no passa res, Turmix, però pareu molt de compte de no tacar-vos. Penseu que nosaltres algun dia triturant mos hem tacat una mica, És tot ahí. Després també la salsa com la voleu, més espesseta, més clareta, com vulgueu. Ara tal qual. Va, que això ja ho tenim. Això ja ho tenim, tal qual, triturem. I després de triturat, simplement apaguem el foc. Tal i com ho tenim triturat, l'únic que hi hauria que fer després és ja ficar-li per damunt, directament, a veure, que així tenim un fallo de logística que ens falta la tapa, però no patim. Creem una altra tapa en un moment. A veure, anem a preparar. I tot ben triturat. Simplement el que estem fent és triturar per a ficar-ho per damunt i al forn. No té res més. Una miqueta més. Tot ben triturat. Ja vos dic que quasi que no parlo mentre trituro perquè tampoc me sentiu. A veure, tenim ahí un segonet. Molt bé. Així tindríem ja la nostra salseta. Una miqueta més. Anem a donar-li un puntet més, perquè estigui el més fineta possible. A veure, anem a triturar. Mig segonet i enseguida estem, Listo. Així se mos obri la maquineta. Perfecte. Ara directament tirem la nostra salseta per damunt de els nostres piquillos i tal qual això ho fiquem al forn. Quant de rato? Teniu en compte que tot el que tenim ficat està tot cuitet, com que en poc rato entre el que se acabe de calentar tot, perfecte. Anem al forn. Mentrestant ho fiquem al forn, segur ben cosetes de Fort de Lleida de Cretes on ens expliquen moltes més coses. Ja tornem. Seguim coneixent productes de Fort de Lleida de Cretes. Ara anem a conèixer les coquetes. Coquetes que ells estan innovant i estan fent de molts de sabors, perquè el millor és combinar el que és la tradició en cosetes una miqueta, no modernes, però diferents. Anem a conèixer-ho? Anem allà. Pues bueno, la casqueta és una pasta molt tradicional d'aquí, que se fa en la base de l'oli d'oliva, una mica d'aiguardent, sucre, ous i farina. Vale? A partir d'esta pasta se pasta i és una pasta que és una mica trencallosa i el que fa és, fem boletes i el que fem és farcir-les. La típica, la tradicional, com hem contat, és la de carbassa, que la cultivem nosaltres i ens fem nosaltres la mermelada. I a partir de la tradicional hem tret diferents sabors, hem anat innovant i hem tret, per exemple, tenim la de xocolata, tenim taronja, figa, tenim manzana i tenim la de fresa. Tenim fins a 6 farcits diferents. Després també fem caixetes sortidetes de tots els farcits i és la pasta estrella o la pasta top o la que més ens demanen els clients. Després, a part d'això, també fem el que és el mantecat i l'amelat, que també hi ha vegades que les combinem en el que són les casquetes. I això és una de les pastes més top d'aquí del Fort Lleida, diguéssim.
Parlem de, bueno, depèn de l'època de l'any, de la gent que tenim i tot, però ne podem arribar a fer 50, 70, 80 dotzenes. Vull dir, és una pasta, és de lo que més surt, del que tenim. Mentre estem a Cretes, el nostre pimiento del piquillo farcit de bacallà ja el tenim cuit. Anem a treure del forn. Ja que parlem de forn, doncs de forn a forn ja van. Bueno, això està perfecte. Opa! Deixem així. Mireu el xup-xup. El xup-xup. Tot ho fiquem tal qual així, al nostre salvamantell. Ara a veure com ho fem, que no mos cremem. Llavors si mos cremem i la liem. Mireu. Pimiento del piquillo farcit de bacallà, una miqueta de ceba, una miqueta de pimentonet, una miqueta d'all, fregidet, mentrestant, tal qual cuitet, trituraet i així ho teniu. Què vos paix? A més el que vos deia, si ho fas així en més trossets, paix que hagin fet una estrella. Què vos paix? Té bona pinta, Pues ara, lo important, a menjar-vos-ho. Que aproveche, demà tornem.